Bueno, jo diria que sóc competitiu, agressiu i regular. Bueno, és difícil, no? Perquè una categoria nova, la GP3, els cotxes són nous, tot és nou. Com a pilot sempre vols guanyar, no? I bueno, des del meu punt de vista crec que entre els tres primers seria una grandíssima temporada. Bueno, el meu circuit predilecte jo crec que és Montmeló. Sempre és on he aconseguit els millors resultats i segurament on he rodat més. I per això doncs, sempre tinc un gran apreci, no? I començar la temporada de la GP3 a Montmeló crec que és un punt a favor. Bueno, quan tenia algun circuit de l'any passat, com per exemple Le Mans, però per sort aquest any no participo i espero que tots se'm donin bé. Crec que guanyarà el Mundial el Sebastian Vettel, perquè bueno, l'he seguit des que és molt, molt jove i crec que té una carrera esportiva molt, molt semblant a el que estem fent ara nosaltres, els que volem arribar a la Fórmula 1, i per això és un referent. Bueno, m'agrada, bueno, a part de que tinc d'entrenar i compaginar encara amb els estudis, quan tinc temps m'agrada estar amb els amics i poder passar un temps amb ells, ja que estic fora molt de temps, i divertir-me, no? També tinc de hobby una mica el tema de la música, m'agrada desconnectar una mica, i junt amb els amics doncs això és el que faig. Formar part del programa Joves Pilots ha sigut importantíssim, aquest és el quart any dins del programa i bueno, en aquests 4 anys ha sigut el meu principal sponsor i ajudant, o sigui, a part d'esponsor, crec que m'ha aportat moltes coses i molta moral per afrontar les temporades, crec que m'ha ajudat molt.